Sense 70 alumnes de diferents illes de Sant Martí, 42 persones grans han celebrat la fi de la segona edició del projecte de la memòria històrica del districte. A través d'aquesta iniciativa es fa el relleu generacional de les vivències de la gent gran de Sant Martí, una iniciativa amb la que tots hi surten guanyant. Per un lado, el que he aprendido informática, que no tenía nada de conocimiento, y por otro lado, pues el tratar con la gente joven. Pues he après que com es vivia en altres èpoques, i com viu ara la gent gran, i què els agrada, què els diverteix, on van de vacances. Després de gaudir del reportatge produït per Barcelona Televisió, on es recull l'experiència vista des de fora, els assistents a la festa de Cloenda han rebut un diploma per la seva col·laboració en el projecte. La implicació tant d'institucions com dels mateixos protagonistes s'ha incrementat respecte a l'any passat i s'espera que continuï al llarg dels anys. I ja està, un aplaudiment per ells. Ara podem passar per aquella rampa que tenim allà situada a la vostra esquerra i us donaran obsequi.